Avui us presentem la segona dimensió del repte de les 7 claus del benestar digital. 2. Gestió del temps. I establiment de límits. Optimitzar el temps davant dels nostres dispositius mòbils ens ajuda a poder gaudir d'un bon benestar digital. Saps com gestionar el límit de les notificacions d'algunes aplicacions? I com configurar el límit d'ús d'algunes aplicacions, sobretot les més invasives? I també saps com es pot configurar el mode no molestar? Les accions que et proposem per superar aquest repte són: 1. Limita el temps d'ús en les aplicacions que consideris més invasives. 2. Elimina les notificacions que no siguin prioritàries. 3. Considera el no molestar en les franges de temps que consideris necessàries. Demana la targeta de participació a la recepció de l'UDA i posa't a prova. Supera el repte de les 7 claus del benestar digital.